Bueno, si us sembla, anem començant. Bon dia i gràcies a totes i a tots per la presència avui en aquest seminari de drets humans, en concret a la segona sessió que és titulada Normativa de Drets Humans. Jo sóc la Jara Esbert Pérez, que sóc tècnica de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans, que és la unitat que impulsa i coordina l'estratègia de drets humans de la Generalitat en la qual s'emmarca aquest seminari. Sense més, dono la paraula al nostre director general per la promoció i defensa dels drets humans, el senyor Adam Majó. Endavant, Adam. Tothom, moltes gràcies per dedicar unes hores de la vostra jornada laboral a aprendre i a pensar també sobre drets humans. Recordeu que l'objectiu d'aquest seminari és, sobretot, que tinguem més eines teòriques per poder després portar els drets humans a la nostra activitat quotidiana, a la nostra activitat professional quotidiana, per fer realitat l'article número 1 de la Declaració Universal de Drets Humans, que és aquell que comença dient que tots els éssers humans són iguals en drets i en dignitat, i nosaltres hi afegiríem un plus, és no només neixen igual, sinó que han de viure igual també en drets i dignitat. I aquest és l'objectiu de l'administració pública, garantir que tothom tingui els mateixos drets i, per descomptat, la mateixa dignitat. Avui parlarem, el títol de la sessió d'avui pot semblar una mica més dur, perquè parla de normativa, és a dir, de quins instruments jurídics tenim per defensar i promoure els drets humans, però no patiu, ja veureu que ho farà, Marco Aparicio ho farà molt bé, ho farà molt amè, no només en sap molt, sinó que també en sap molt d'explicar-ho, i jo crec que serà un dematí que no només aprendrem molt, sinó que més també ens ho passarem bé. Res, doncs, gràcies i continuem en contacte i fins a la propera. Gràcies, director. Abans de comentar, us comentem una sèrie d'aspectes pràctics. Aquesta sessió és la segona de les quatre que formen part del seminari. La propera tractarà sobre drets humans i discriminacions. Tindrem amb nosaltres a l'Estela Pareja i tindrà lloc el dia 8 de maig. Cada formació té una durada de 2 hores. Avui acabarem a les 11:30 i, com sabeu, són unes sessions gravades i en els propers dies podreu accedir a aquesta gravació mitjançant la web de l'Escola d'Administració Pública a l'apartat de jornades i també podreu trobar allà els materials, tant el PowerPoint que farà servir avui el nostre formador, el Marco Aparicio, com d'altres documents vinculats. Com és una sessió gravada, teniu les càmeres i els micros tancats, però us animem a que hi participeu. Ja sabem per altres experiències que quan els participants esteu més actius, doncs s'enriqueix molt la sessió. I llavors, per poder participar, podeu escriure a l'apartat que teniu a baix de preguntes i respostes, no al del xat, que em sembla que és on estem escrivint ara i donant-nos els bons dies, sinó a l'altre, el xat el deixem més per aspectes tècnics, si algú té qualsevol problema. En l'altre que tenim de preguntes i respostes és on podeu anar deixant les vostres preguntes per al formador, comentaris, reflexions, tot el que vulgueu fer arribar al nostre formador i ell us anirà donant resposta. Si, pel que sigui, qualsevol de les consultes que adreceu no dona temps a ser resposta durant la sessió, quan acabi la podeu adreçar al correu corporatiu de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans, que la tindreu al final del PowerPoint i també us la deixarem ara a baix en el xat de preguntes i respostes. Sense més, ara ja sí, comencem amb el nostre formador d'avui, que és en Marco Aparicio. Marco és professor de Dret Constitucional de la Universitat de Girona, és president de l'Observatori DESC i, a més, és membre de la Junta de l'IFIP. Endavant, Marco. Doncs bon dia a totes, a tots. Espero que se m'escolti bé. Moltíssimes gràcies ara per la presentació, per la invitació i molt content de formar part d'aquest curs en aquesta celebració, no? que ens durarà tot l'any i que en realitat és una excusa segurament per seguir posant en el centre de l'actuació dels organismes públics, però també del nostre dia a dia, els drets humans, no? Com deia la dama al principi, potser el títol d'aquesta sessió no és el més atractiu de tots, no? Parlar de normatives pot semblar una cosa més feixuga, però jo crec que en realitat, com parlarem més aviat dels mecanismes que
la normativa de Nacions Unides en matèria de drets humans estableix per poder exigir i fer aplicables els drets humans reconeguts pel Sistema Internacional de Drets Humans, crec que això ens ajudarà a situar-nos, no?, amb les eines concretes que estan al nostre abast, i això ho farà també més entretingut i més interessant segurament que no pas en repassar què diu la normativa en els seus continguts, etc., cosa que no farem perquè crec que no és el sentit d'aquesta sessió. No? És una sessió més de caire més pràctic, més vinculat a això, no?, a conèixer els mecanismes, veure com incidir, veure com podem fer-los servir. Per això he preparat una presentació de PowerPoint. Ara la compartiré. Un segon, a veure si es veu bé. Va. Estic amb... Perfecte. Entenc que es veu bé i que m'escolta bé. Si no, jo estaré atent al chat o a les preguntes. M'obriré aquí. Va. Perfecte. Doncs... Va. Tirem endavant, doncs. Bé, doncs això. Novament, bon dia a tots i a totes. La sessió segona d'aquest seminari de drets humans és relativa a la normativa dels mecanismes de protecció dels drets humans en el marc del sistema de Nacions Unides. És a dir, hi ha més àmbits de protecció dels drets humans des del punt de vista supranacional, però nosaltres ens referirem avui a l'àmbit de Nacions Unides. Estem en la celebració del 75è aniversari de la Declaració Universal de Drets Humans i, per tant, té sentit que ens referim específicament al sistema de Nacions Unides, tot i que també és bo des de l'inici, després jo faré alguna referència, saber, entendre i retenir que el sistema de Nacions Unides s'ha de posar en diàleg en relació amb els altres sistemes de defensa dels drets humans que existeixen, especialment els de caire regional, en el nostre cas, el sistema que existeix a nivell europeu, no?, del Consell d'Europa, fonamentalment el Conveni de Drets Humans i el Tribunal d'Estrasburg, no?, com a gran eina d'exigibilitat dels drets humans continguts en el Conveni de Roma. Allà ja hi... greu, a veure com podem fer això. Sí, tothom té problemes amb l'escolta. Direm... No, se sent tot bé, Marco. Ha estat la intervenció del director general que, per motius desconeguts, se sentia poc. Però tu saps ser perfecte. Ara endavant. Ara veig respostes. Sí, és que m'apareix... Endavant, Marco, no pateixis. D'acord. Perfecte, doncs, una vegada aclarit això, que si no un es queda una mica insegur, no?, que s'estigui seguint bé. Doncs el que deia és que, tot i que la sessió d'avui és referida al sistema de Nacions Unides, perquè és l'objecte, no?, d'aquest seminari i de tot aquest any de celebració, però és molt important que tinguem molt, molt, molt present que aquest sistema no és un sistema aïllat, és un sistema que s'ha de posar en relació amb la resta de sistemes de protecció de drets humans, especialment els sistemes regionals, i en el nostre cas això fa referència al sistema que està sota el paraigües d'una organització regional de drets humans que es diu Consell d'Europa, que té diferents convenis, però el central és el Conveni de Roma, el Conveni Europeu de Drets Humans de 1950, que té com a gran eina de protecció el Tribunal d'Estrasburg, no?, el Tribunal Europeu de Drets Humans. I és important això perquè a l'hora de després faré referència a algunes estratègies de posar en marxa la garantia o la protecció dels drets humans i que de vegades haurem d'escollir de veure quina és la via que pot ser més adient pel cas concret, que de vegades seran Nacions Unides, però de vegades pot ser el sistema regional, en el nostre cas europeu, en el cas interamericà, doncs el Conveni Interamericà de Drets Humans o el Conveni Africà, etc. Dit això, tirem endavant. Com veureu, un moment, aquí. Hi ha una primera part que jo no em puc estalviar, potser aquesta dimensió docent meva em fa sempre necessitar compartir una sèrie de conceptes previs. Sé que amb la sessió anterior, a més la vaig estar seguint, de la ETSIAR, ja veu tenir aquesta
introducció més conceptual per la comprensió, no?, de què implica el sistema de protecció de drets humans, però jo necessito també compartir això, no?, aquestes nocions de partida, per veure que estem parlant un llenguatge, no?, compartit i que ens entenem. No m'hi detendré massa, entenc que la meva sessió s'ha de referir específicament als mecanismes, a la normativa que desenvolupa aquest sistema de drets humans, però sí que hi ha una primera part on vull compartir això, aquesta sèrie de conceptes previs, no?, de marc comú conceptual que m'agrada que tinguem present. Després, ja en la segona part, farem referència específicament als... aquí. Apareix la normativa i els òrgans. Aquí ja desenvoluparem específicament, fonamentalment, el sistema dels diferents mecanismes existents a partir dels tractats de Nacions Unides en matèria de drets. D'acord? Però abans d'entrar en aquesta part, anem a aquest marc conceptual previ. Aquí. Una qüestió que per mi és important assenyalar és que quan parlem de drets en general o de drets humans específicament, cal distingir entre una dimensió moral o política i una dimensió jurídica. Això què vol dir? Que si nosaltres definim què és un dret, el podrem definir des d'una noció que no és jurídica, és a dir, que no fa referència a cap text jurídic, sinó que fa referència a allò que creiem que són els drets, allò que defensem com a drets o allò que entenem que ha de ser defensat com un dret. I això té una dimensió moral, no?, de la nostra consideració d'allò que és defensable i allò que és rebutjable, una dimensió moral, o d'una dimensió política, no?, més col·lectiva, allò que és convenient per la nostra convivència com a col·lectiu. Sovint la dimensió moral i la política s'uneixen, són coincidents, però no sempre podem tenir una perspectiva moral determinada respecte a una determinada situació, una determinada qüestió, i políticament entendre que estratègicament és millor una altra qüestió. Per exemple, en matèria d'avortament, per exemple, i de la consideració de l'abast del dret a la vida i del dret de les dones a disposar del propi cos, podem tenir una dimensió moral de rebuig a l'avortament. En canvi, políticament podria resultar que entenguéssim que és millor en un determinat context que la societat en el seu conjunt legalitzi i consideri dins del marc del dret de la pròpia dona a disposar del seu propi cos determinats supòsits d'avortament, perquè considerem que és millor. O podem entendre molt sovint que la dimensió moral i política la fem coincident. Però, bueno, faig aquesta distinció per veure que no sempre és el mateix, però habitualment sí. La dimensió moral, per tant, dels drets és allò que entenem que són els drets, allò que defensem com a drets. I la dimensió jurídica, també de vegades es diu jurídica o positiva, és allò que recullen les normes que fan, no?, que reconeixen els drets. Per tant, moltes vegades pot ser coincident que una norma reconeix un dret a la vida, dret a la integritat física, dret a, no sé, torturats, torturades, o no patir tractes inhumans o degradants, que això coincideix amb la dimensió moral, amb allò que reclamem com a dret des d'una dimensió moral o política. Però de vegades pot ser que no. Durant molt de temps, el dret a l'aigua, per exemple, no ha existit com a tal, no ha aparegut en els textos, i en canvi hi havia, des de feia molt de temps, molt moviment social, molta articulació col·lectiva reclamant, des d'un punt de vista polític o moral, que això és un dret, que el dret a accés a l'aigua en condicions adequades i suficients per desenvolupar una vida digna és un dret autònom per si sol, no? I, de fet, en realitat, la dimensió jurídica dels drets és, o acostuma a ser, o jo diria que sempre és, la conseqüència d'un procés previ de construcció moral o política del que són els drets, no? I llavors sempre hi haurà una tensió. Hi haurà drets que encara no són reconeguts i falta un espai i un procés de mobilització suficient perquè això passi. Hi haurà, en canvi, drets que estan recollits a la normativa que potser ja han estat superats o potser de la manera en què estan recollits no són ben bé considerats com a drets o no són reclamats com a drets. Determinades concepcions de la propietat privada, per exemple, en col·lisió amb drets socials, amb dret a l'habitatge, amb dret a la salut o al medi ambient, que tal com és reconeguda aquesta dimensió jurídica del dret a la propietat privada, no coincideix amb una dimensió política o moral que reclama
un dret amb més contenció, amb més limitació, molt més subordinat a la seva funció ecosocial. No? Aquí hi haurà sempre una tensió interessant que sempre haurem d'estar, l'haurem de tenir present, no? I en l'anàlisi de quines normes estem aplicant, de com les entenem, etc. Bé, això com a primer concepte podria desenvolupar bastant més, però ho deixo aquí. Un altre concepte que a mi m'agrada fer servir és la idea del cansament dels drets. És una noció que jo en realitat derivo d'un autor que per mi és de referència del dret constitucional, que és Carlos de Cabo, és un catedràtic de dret constitucional de Madrid, que hi parlava fa ja alguns anys del cansament del dret constitucional, no? De la repetició de les mateixes pautes de comprensió, les mateixes categories, d'una manera que ja és ineficaç, inútil per fer front a les necessitats actuals. No? Un dret constitucional vinculat a una idea d'estat que ja no existeix, a una idea de mercat que ja no existeix, a una idea de relacions socials que ja no existeixen. Doncs jo he tret aquest concepte del cansament del dret constitucional per aplicar-lo al cansament en general dels drets i especialment dels drets humans. És a dir, una sensació, una percepció, que no sé si la teniu vosaltres, jo com a docent de vegades la tinc i com a activista també, en el que el llenguatge dels drets molts cops el sento cansat, el sento incapaç d'estimular, de motivar, de generar processos de canvi, no? I de processos de transformació. Això tindria a veure amb diferents elements. Això ho noto, per exemple, amb els estudiants. Tinc diverses assignatures, a banda de les assignatures obligatòries o troncals de dret constitucional, de caire optatiu, no? I un es diu activisme i drets humans. I en aquesta assignatura, on ja venen estudiants motivats, motivades en matèria de drets humans, veig en la seva pròpia percepció del concepte de drets humans un allunyament, no? una desconfiança o una sensació de que ja no estem en l'època dels drets humans, en el sentit de que han esdevingut eines gastades, no? Eines cansades. I això té a veure amb diferents aspectes. Jo ara no els desenvoluparé, jo crec, vaja, de manera massa profunda, perquè no hi ha temps, però jo diria que això té a veure amb una certa mesura, un dels elements, amb això que explico a continuació. Amb una perspectiva liberal, formalista, molt conservadora del que són els drets humans, amb una concepció hegemònica vinculada a aquesta perspectiva, que és una concepció objectiva, jeràrquica i formal. Ara explicaré molt ràpidament. Aquesta perspectiva liberal, formal, conservadora, és una perspectiva que és la que es va imposar en l'hegemonia doctrinal, acadèmica, política i jurídica des de l'inici de la conformació de Nacions Unides i des de la pròpia aprovació de la Declaració Universal de Drets Humans el 1948, i molt clarament amb els dos grans pactes de drets humans, que és el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics i el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, el PIDESC i el Pacte de Drets Civils i Polítics, amb dos de l'any 66. És una perspectiva on es posa una dimensió molt clara vinculada a que els drets civils i polítics jeràrquicament són més importants que els drets socials, i perquè són jeràrquicament més importants, perquè són més valuosos per la societat, necessiten mecanismes més efectius per fer-los aplicables, i això explica que només inicialment el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics compti amb mecanismes que permeten una exigència individual, no? La presentació de queixes, de demandes per part de particulars, per part d'individus, per vulneració d'aquests drets per part dels seus estats. En canvi, el PIDESC, el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, ha hagut d'esperar-se fins al 2008, és a dir, més de 40 anys després de la seva aprovació, per comptar amb aquest mecanisme, no? Perquè s'ha mantingut aquesta lògica, que avui potser és una mica ja més qüestionada, però encara és hegemònica, no? Que els drets humans s'han de considerar com, no? Des d'una perspectiva objectiva, realitats ja donades, ja existents, que l'únic que fa els ordenaments jurídics, els tractats o les normes és reconèixer-los, no? Fixeu-vos en la terminologia, reconeixem drets que ja existeixen amb una espècie de realitat objectiva. Aquest reconeixement respon a aquesta dimensió jeràrquica, hi ha uns drets més importants que uns altres,
Els drets més importants són aquests civils i polítics, aquests vinculats a la realització de la persona en tant que persona, la vida, la integritat física, la llibertat ideològica, la religiosa, la llibertat d'expressió, aquests serien els drets civils, altres, i els drets polítics, el de participació política. En canvi, els drets socials, culturals i d'altres, ambientals, són drets de segona categoria, de segona generació, es diuen, fins i tot de tercera generació, algun d'ells, que vol dir que vindrien després i vindrien després perquè una generació posterior, perquè no són tan importants. No? Les societats humanes primer s'ocupen d'allò més important i quan ja ho tenen resolt miren de satisfer d'altres necessitats. Doncs bé, aquesta perspectiva és la concepció liberal clàssica, conservadora, una concepció objectiva, jeràrquica i fonamentalment de caire formal. Això que vol dir? Que els drets es reconeixen iguals per a tothom, però des d'una perspectiva formal, no materialment. No s'assegura que tothom tingui realment les mateixes condicions per exercir un dret, per poder satisfer la necessitat que un dret està protegint, sinó des d'una perspectiva formal, tots, per exemple, som titulars del dret de propietat privada. Ara bé, que tu puguis realment exercir aquest dret i poder comprar el que sigui, doncs dependrà de condicions materials, socioeconòmiques, etc. Però això, el dret no se n'ha d'ocupar. Això són ja qüestions socials, qüestions econòmiques que van per una altra banda. El dret els ha d'assegurar formalment, ha de garantir la igualtat formal de tothom, però no la igualtat material, almenys de les condicions bàsiques. És una percepció sobre els quals hi ha molts anys ja de combat contra aquesta concepció, però que encara està molt present, no? En el concepte d'aquesta idea de llibertat que encara es fa servir segons determinats contextos, no? I, doncs bé, enfront d'aquesta concepció hegemònica, objectiva, jeràrquica, formal, molt vinculada a aquesta concepció liberal, conservadora, més clàssica, i molt vinculada també a la idea de que els drets són drets de l'individu, perquè aquí la perspectiva, no? La referència sempre és l'individu, com un element autorreferencial, pràcticament. Hi ha una concepció contrahegemònica que ja fa temps que està en marxa, que és una concepció que veu els drets no com a realitats ja donades que s'han de reconèixer, sinó com a realitats que són processos subjectius, processos històrics, processos de lluita, no? De contradicció, d'interessos. Un dret que es reconeix és fruit no de que es reconegui perquè ja existia, sinó perquè ha existit un procés social, col·lectiu, per fer-lo visible, no? Per fer visible que aquesta necessitat està amenaçada i cal protegir a les persones que estan en una posició que no poden satisfer aquesta necessitat, no? Per tant, aquesta lògica subjectiva ens parla d'uns drets que tenen molt més a veure amb relacions de poder. Els drets apareixen quan hi ha relacions de poder, quan hi ha subjectes amb més poder que amenacen els subjectes amb menys poder, més vulnerables, que no poden satisfer unes necessitats. I per això construïm el discurs dels drets, no? Tenim dret quan tenim una necessitat amenaçada. I aquesta amenaça és una amenaça que és fruit d'una relació de poder que cal combatre. I un dret suposa limitar o abolir privilegis. Un dret suposa fer front a una relació de desigualtat i vol dir treure-li poder a aquells que tenen més poder. La discussió actual sobre la llei de l'habitatge, doncs si ampliem el contingut del dret a l'habitatge, això vol dir limitar el contingut del dret dels propietaris a l'àmbit dels immobles que poden servir com a habitatge. És inevitable. Construir drets vol dir limitar poder. Si no es limita poder, no es construeixen els drets. Aquesta és una perspectiva, ja dic, no tan objectiva, sinó més subjectiva, no? De subjectes. Des d'aquesta perspectiva, els drets no són uns més importants que uns altres. Això depèn de les condicions, dels contextos. Per un serà més important el dret a la intimitat personal o a l'honor en el seu context, en la seva manera d'entendre el món o les seves condicions, i per altres serà més important el dret a la salut, el dret al treball o el dret a l'habitatge, no? Per tant, els drets és una unitat, no hi ha separacions, no hi ha categories, no hi ha jerarquies, sinó que en realitat és una unitat d'interdependència, no? Hi ha tots els drets, sempre que vulnerem un dret, estem afectant d'altres. Si afectem el dret a l'habitatge, estem afectant les possibilitats de que els infants que viuen en aquell habitatge puguin accedir o aprofitar en condicions d'igualtat al seu procés educatiu o al seu procés personal o l'accés a l'educació, al treball o d'altres, no? I aquesta perspectiva, finalment, material, subjectiva, interdependent i material. El que han de garantir els drets i el reconeixement dels drets
no és només una igualtat formal, tothom som titulars d'un dret a condicions formals d'igualtat, sinó les condicions concretes que fan que es puguin exercir aquests drets. No? Bé, això també portaria molta cua, però ho deixo aquí. I, finalment, dos elements. També crec que és molt important, i sobretot en una sessió com la d'avui, que farem servir, o sigui, que ens referirem molt a qüestions que tenen a veure amb la institucionalitat, Nacions Unides, amb el seu sistema, amb les seves normes, amb els seus mecanismes, que els drets no es poden entendre només des d'una perspectiva institucional. És a dir, que juntament amb les garanties institucionals, amb les normes i amb els mecanismes de fan efectius, no? O allà on podem reclamar l'efectivitat de determinats drets, aquests mecanismes de caire institucional que estableix la institucionalitat pública, ja sigui estatal o supraestatal, han d'existir garanties no institucionals, garanties socials, garanties que estan activades, articulades, defensades per la pròpia ciutadania, pels propis afectats i afectades. Sense aquests espais de mobilització, sense aquesta pressió, les garanties institucionals per si soles no funcionen. Aquest binomi l'hem de tenir molt clar, hem de veure de quina manera les garanties institucionals estan contaminades, es deixen contaminar per els mecanismes de participació i d'incidència i de mobilització social i fins i tot per certs mecanismes d'autotutela, quan les garanties institucionals s'han demostrat absolutament incapaces de donar resposta a necessitats bàsiques, col·lectives, doncs mecanismes oberts, col·lectius, democràtics, d'autotutela també seran importants. Això és una qüestió que després, al final, em dóna temps també, posaré algun exemple. I, finalment, una noció que és important per veure en el marc d'aquestes garanties institucionals i especialment en l'àmbit del dret internacional dels drets humans, entendre que a dia d'avui, en general, la pauta és que Nacions Unides, és una organització internacional que agrupa els estats a nivell del món, per tant, és una organització de caràcter, no? És una institucionalitat pública, supraestatal, i que situa les obligacions que es deriven de les normes de Nacions Unides adreçades als estats. El subjecte del dret internacional públic, el dret internacional dels drets humans, concretament, és l'estat. Hi ha algunes excepcions. Tenim l'acord penal internacional, tenim alguns mecanismes específics de persecució de criminals de guerra o de genocides, etc., que fan directament responsables a persones físiques, però fora d'aquestes excepcions, en general, tot el sistema de Nacions Unides fa referència a la concreció d'una sèrie d'obligacions referides als estats. I, per tant, el que nosaltres farem és exigir als estats que compleixin aquestes obligacions. Que al seu torn, els estats hauran de fer-ho complir als particulars en el seu cas. És a dir, hauran de buscar la persona o l'empresa o la persona jurídica o qui sigui responsable de la vulneració quan no és directament el propi estat el responsable. No? En el marc d'aquestes obligacions referides als estats, en aquest protagonisme total dels estats al marc del sistema de Nacions Unides, sempre es distingeixen tres tipus d'obligacions que els estats tenen a l'hora de fer front al compliment dels drets humans. Però aquest és, ara els presento i després veurem com això es concreta en els diferents instruments i mecanismes. Espero anar suficient a bon ritme, que no se m'hagi perdut ningú pel camí. Si és així, segueixo endavant. Les tres obligacions a les que feia referència ara, respectar, protegir i garantir. Però no, s'insisteix en aquestes tres. Respectar és, si voleu, com la més immediata i la més òbvia. Els estats no poden vulnerar els drets humans, per tant, han de respectar. I després haurem de veure que no només els han de respectar, sinó que després els han de fer respectar. I per fer-los respectar han de d'adquirir una posició molt més activa, molt més proactiva, de construir una institucionalitat i una normativa capaç de no només respectar-lo com a estat, sinó fer-lo respectar. I això es refereix a la protecció i a la garantia dels drets humans. La protecció, els estats han de prendre mesures per prevenir i per evitar violacions. Investigar, sancionar,
tot el conjunt de possibles vulneracions de drets humans que es produeixin en el propi estat o dins de la pròpia jurisdicció, en allò que sigui competència de l'estat. I la garantia és, a més d'aquestes mesures més generals de prevenció o per evitar, per investigar, per sancionar, s'han de posar mecanismes concrets de garantia, és a dir, tribunals, fonamentalment, accés ja sigui tant a l'àmbit administratiu, que també és important, per tant, abans de l'àmbit jurisdiccional i després dins de l'àmbit jurisdiccional, els tribunals independents, garantia d'accés a la justícia, d'independència del poder judicial, efectius, això és molt important. Aquesta garantia, ara, abans d'entrar en aquesta sessió, parlava amb una amiga, la meva advocada, que em comentava la desesperació absoluta que es té davant de determinats drets, siguin drets humans del sistema de Nacions Unides o drets constitucionals o estatutaris en l'àmbit català, que tenim, que estan reconeguts, fins i tot alguns d'una manera àmplia i generosa i molt ben articulada, que després s'enfronten amb la manca de mecanismes efectius. És a dir, que l'administració no dona resposta, que els mecanismes telemàtics d'accés es bloquegen o genera molts obstacles, moltes dificultats d'accés, quan no hi ha cites, això en l'àmbit, per exemple, de l'estrangeria o de la protecció internacional de l'asil és molt habitual, o que són lents. Això en general, els sistemes judicials que són lents no són sistemes que protegeixen els drets i, per tant, no hi ha una garantia efectiva, no? Que també és un dels temes de fons, no? Que molts cops tenim normes mitjanament ben dissenyades que apunten a grans objectius i després no tenim els mecanismes, de vegades per pròpia manca de voluntat política, és a dir, hi ha una manca evident de no tenir una estructura administrativa, almenys en determinats àmbits, que sigui, en aquest cas sí que ho és en l'àmbit, per exemple, de la gestió, bueno, determinats àmbits de la gestió tributària, no tots, perquè ja sabem que hi ha alguns àmbits que queden fora del focus, en canvi, hi ha alguns altres que som, no? Que és molt, molt fàcil i molt ràpid accedir als mecanismes de gestió de determinades actuacions administratives, en canvi d'altres són lentes, no hi ha personal, els mecanismes s'obstaculitzen més aviat, més que no pas que faciliten l'accés, no? Bé, respectar, protegir i garantir tres àmbits d'obligacions dels estats en matèria de drets humans i, per tant, tot això que ara llegirem del sistema de Nacions Unides l'hem de veure, no?, en aquestes tres àmbits de realització de les obligacions. Molt bé, això seria com ràpidament aquesta part més introductòria. Vaig saber com vaig d'hora. Molt bé, de moment vaig bé. Espero que tinguem sobretot temps per després per preguntes i per debat. Intentaré deixar 20 minuts com a mínim perquè crec que és allà en les preguntes més concretes on podem afinar molt millor, sobretot respecte als vostres àmbits d'interès, no? Fixeu-vos. Com sé que la normativa és un àmbit feixuc per vosaltres i per mi també ho és, tot i que em dediqui part de la meva vida, la dedico a mirar-me normes, en realitat no entraré a això, deia al principi, no? A l'anàlisi de quin contingut tenen, com estan, quins articles, etc. Això no entraré. Senzillament és aquest flaix inicial, no? En matèria de drets humans, no? El sistema de Nacions Unides és un sistema ampli que té molt, no? És gairebé un laberint. Jo, com ha dit la Jara al principi, jo soc professor de dret constitucional, molt vinculat al tema de drets humans, més per activisme que per docència, tot i que després he conduït la meva docència també a l'àmbit dels drets humans perquè he necessitat poder explicar i poder explicar-me els mecanismes d'exigibilitat dels drets, no? A nivell constitucional i també a nivell internacional, que s'ha de relacionar necessàriament. Els constitucionalistes, alguns, com a mi, ens agrada dir que ja és, en realitat el dret internacional és un constitucionalisme, no? a nivell global, no? Hi ha un constitucionalisme multinivell de diferents àmbits, perquè finalment el constitucionalisme, ben entès, és tot allò que serveix per limitar el poder, els poders públics i privats, i garantir els drets que fan possible que tinguem vides dignes, no? Per tant, en aquesta lògica de constitucionalisme multinivell, com deia abans, doncs, he hagut de
d'obrir-me i de fer servir i d'entendre el sistema de Nacions Unides, però per preparar aquest PowerPoint i aquesta sessió l'he hagut de revisar i he hagut d'estar una estona. Per què? Perquè realment és un laberint d'institucions, d'organismes, d'òrgans, de sistemes, de mecanismes, que és complex, que és bastant complex, que té moltes capes, que té moltes interrelacions i bueno, aquí veurem una part. I aquesta part veurem, no tota, certament el nucli, de la part de Nacions Unides específicament adreçada a la garantia dels drets humans, que és el seu objectiu principal. No, en realitat, els altres mecanismes són mecanismes que en conjunt han d'acabar servint per la garantia dels drets humans. El que passa és que tenim diferents programes, fons financers, Banc Mundial, fons contra la gana, contra situacions de vulneració de la sobirania alimentària, etc., que potser específicament no parlin de drets humans, tot i que en el seu marc general, evidentment, estan o haurien d'estar adreçats a la garantia dels drets humans. No? Aquest és un problema que veurem al final, que té a veure també amb una jerarquia material de determinats mecanismes que no són precisament els que més adreçats estan als drets humans, sobre els mecanismes dels drets humans que tenen mecanismes més dèbils, més fràgils d'exigibilitat. Això ho veurem. En tot cas, de tot el marc, de tot aquest laberint de normes i d'organismes i de mecanismes de Nacions Unides, el nucli vinculat als drets humans, des del punt de vista normatiu, òbviament està la Carta de Nacions Unides necessàriament, perquè és la que crea l'organització, com sabeu, no? Doncs, derivada del final de la Segona Guerra Mundial, 1945, per tant, just després de la Segona Guerra Mundial, i com una reedició, una reconstrucció, per veure si aconseguim una eina més útil que no la Societat de Nacions, que no va evitar la Segona Guerra Mundial. I justament després de la Carta, la primera gran norma de Nacions Unides és la Declaració Universal de Drets Humans, 3 anys després, el 1948, que és el gran pisis, el gran marc d'intencions, és una declaració que, tot i això, crec que la Itziar, la sessió passada ja en va parlar, no? Una cosa són les declaracions, els altres són els convenis o tractats, ara jo, si voleu, torno a fer un petit incís sobre aquesta diferència. Inicialment, les declaracions és un programa, no? és un marc d'intencions que han d'orientar l'actuació de Nacions Unides, per començar, i de tots els països que en formen part, però algunes declaracions, i aquesta és la que més número tenia, i efectivament ha estat així, acaben formant part, algunes de manera bastant ràpida, com aquesta, dins del que s'entén el jus cogens, el dret, això és un latinajo típic dels juristes, el dret que es pot imposar, d'acord? El dret que, tot i que no deriva d'una norma jurídica immediatament aplicable, sinó d'una declaració, ja dic, més programàtica, més d'intencions, més de marc general, en realitat, de seguida, en aquest cas, en d'altres potser porta més temps, és un text que acaba sent un element central del sistema de Nacions Unides. La Declaració Universal de Drets Humans ho és. Les declaracions no requereixen signe i ratificació pels estats, és a dir, una declaració s'aprova per l'Assemblea de Nacions Unides i poden haver estats que votin en contra o que s'abstinguin. Tot i així, és una declaració que es refereix a tot el sistema de Nacions Unides i a tots els estats. I si esdevé una norma jurídica vinculant al sentit de que ha fet aquest trànsit de la declaració a l'instrument jurídic vinculant, com la Declaració Universal de Drets Humans, és una declaració que es refereix a tots els estats, en tots els territoris i en totes les circumstàncies. No? I després, el problema és com fer-la efectiva i per això tenim també respecte aquest mateix problema respecte als convenis. En canvi, els convenis o els tractats són sinònims, es poden utilitzar tractats internacionals o convencions o convenis internacionals, tant és, són ja des del seu inici normes amb pretensió d'eficàcia normativa, és a dir, conjunt de previsions que tenen una pretensió de regulació jurídica exigible. Aquests convenis són creats en el marc de Nacions Unides a partir dels seus diferents mecanismes i un cop s'aproven per Nacions Unides estan pendents de que siguin signats i ratificats
per un determinat número d'estats mínim perquè el conveni pugui entrar a tenir vigència en els estats que han signat aquests convenis o aquests tractats. A més, els estats poden establir reserves, que es diuen, no? Algunes excepcions, alguna part del conveni que no vulguin veure's obligats o obligades per aquestes normes, no? Per tant, fixeu-vos que són això, com estructures, naturaleses diferents, tot i que totes elles poden derivar normes jurídiques de l'àmbit internacional de drets humans d'igual consideració. Fins i tot, en alguns casos, el pes de la declaració, en aquest cas de la Declaració Universal, pot ser encara més clar, no?, respecte del que implica una vulneració de drets humans. Doncs bé, carta, declaració i, a partir del 48, tot un seguit de convenis, de tractats en matèria de drets humans, que han estat això, no?, processos normalment que són llargs, de discussió, alguns processos molt, molt protagonitzats o gairebé exclusivament protagonitzats pels governs, pels estats, i en d'altres processos molt més participats per la societat civil, per les organitzacions socials. No? Tenim tractats que tenen una naturalesa molt participada, en canvi d'altres gens participada. I aquest és l'esquema que hem de tenir com molt senzill. No? Carta, que crea l'organització, declaració, frontispici del sistema de drets humans i convenis que concreten en àmbits específics les grans obligacions en matèria de drets humans que la declaració anuncia i exigeix en àmbits concrets. D'acord? Punt de partida, fixeu-vos, la Gama ho deia al principi, a l'inici d'aquesta sessió, en la presentació. El que estem intentant amb aquest seminari és posar en el centre els drets humans i posar en el centre la seva efectivitat des d'un element central del que és la Declaració de Drets Humans del 48, que és la garantia de la igual llibertat per tothom o la lliure igualtat per tothom en dignitat i drets. Tots els éssers humans neixen lliures i iguals en dignitat i en drets, aquests que és el punt zero del sistema de Nacions Unides. Fixeu-vos que fa servir una terminologia molt pròpia de les perspectives liberals occidentals, no? Això té una impronta, tot i que va ser el procés de la creació de Nacions Unides i de la Declaració Universal participada per altres àmbits, per altres regions, altres espais culturalment diferenciats, el que és el nucli eurocèntric i a totes les seves derivades colonials. L'impronta i la imposició clara d'una sèrie d'uns paràmetres conceptuals, epistemològics, diríem, és clara. No? Dotats de raó i de consciència, aquesta idea, no?, dels éssers humans des d'una perspectiva individual, la idea de la raó com a elements fonamentals de la cultura liberal occidental, és a dir, que hi ha poca part o poc terreny per a altres àmbits que no sigui la raó o la consciència com a element central, no?, d'aquesta lògica molt antropocèntrica, molt individualista, molt, molt racionalista. Molt important i molt transformadora respecte a determinats contextos, però segurament insuficient respecte de la necessitat d'entendre altres maneres culturalment diferenciades d'entendre'ns com a éssers vivents. No? L'article 2, element central. Tothom té tots els drets i llibertats proclamats en aquesta situació. Aquesta idea central de que no podem entendre els drets sense referir-los a la igualtat. La garantia de la igualtat és que que els drets estiguin referits a tothom. Ara bé, això no vol dir exactament les mateixes circumstàncies, sinó que això vol dir que hem de tractar igual el que és igual i, això és tot un debat que no podem entrar-hi, està tota la discussió si allò que és diferent, que les circumstàncies socials, econòmiques, culturals són diferents, han de ser tractats obligatòriament de manera diferent per superar situacions a partir de desigualtat, de discriminació, d'exclusió. No? Aquest és un gran debat al voltant del concepte dels drets. Els drets des d'una perspectiva, com dèiem abans, més formal o més material, més d'igualtat material, de garantia real de que tothom, sense distinció, té les mateixes condicions, almenys de partida, per poder exercir els drets. No només té el mateix reconeixement formal, sinó les mateixes condicions materials per fer efectius aquells drets.
o no, no? La barrera de si ho fem més formal o més cap a la materialitat concreta dels drets és un dels grans debats de la comprensió dels drets i els grans debats polítics respecte de les eines d'intervenció necessàries perquè la igualtat material sigui viable, no? Bé, és tot un tema que no ara no desenvoluparé, si voleu després poder fer una mica més algun incís, una referència major, però en tot cas aquests dos primers articles són el marc general, no? Aquesta idea de la igualtat, aquest és el gran objectiu de la Declaració dels Drets Humans. Els drets humans són la garantia de la igualtat, i la igualtat i la llibertat són el centre del projecte. D'acord. Però l'interessant no és entrar en cada un dels tractats que han garantit drets i veure què diu, sinó és quins són els mecanismes que aquest sistema de Nacions Unides ha creat per fer efectius aquests drets. Aquí el gran problema, crec que ja ho sabem o és conegut, és, i això té a veure amb aquesta idea de cansament o dels drets que parlava al principi, és una percepció o una sensació o un convenciment que els drets en general tenen mecanismes fràgils de garantia i que dependrà dels drets, dependrà de qui els està exercint, qui els està exigint, que tindrem més o menys no? condicions per fer-los efectius, però que realment aquesta debilitat és molt evident en el marc del dret internacional, el dret internacional públic, per l'absència de mecanismes de, no? de coerció, mecanismes coactius que realment puguin garantir que determinades resolucions, determinades decisions del sistema de Nacions Unides són efectius i són efectivament acceptats i aplicats per els estats, que recordem que són els subjectes a qui van adreçades les obligacions i les resolucions de Nacions Unides. No? Bé, evidentment aquest és el gran debat i, per tant, tampoc podem fer una explicació del sistema de Nacions Unides en matèria de drets humans i de la seva normativa sense tenir present que tot això de què ara parlem cal relacionar-ho amb concretament després aquests mecanismes, aquestes normes, com es fan efectius o quines són les eines per mirar de fer-los efectius en el major grau d'intensitat possible. Aquest és el gran debat, això és un debat central i per tant no el podem defugir. Però també he de dir que, bueno, potser ja com perquè porto ja uns quants anys en aquest àmbit, no diria que és un derrotisme o un possibilisme, sinó és una comprensió de que tots els mecanismes jurídics, també els estatals, molt clarament els internacionals, depenen de molts factors per fer-los efectius, que són factors de poder, són factors de com construïm poder. I aquesta construcció de poder té a veure amb diferents elements. Evidentment, en les nostres societats tindrà molt poder determinats espais de concentració de poder privat, sobretot econòmic, que tindran moltes eines per fer efectius determinades regulacions que els interessen. En canvi, altres, no? Sobretot aquells i aquelles que van adreçats als drets humans, per tant, col·lectius amb major vulnerabilitat, amb la posició de poder, no? de subordinació de poder, doncs tindran menys mecanismes. De fet, els drets sempre tenen aquesta insatisfacció. Fixeu-vos, en aquells col·lectius més desarmats, més vulnerables, més exclosos, que són els que més necessiten els drets, són els que menys capacitat tindran per fer-los efectius. Per tant, en realitat, els drets acostumen a moure's amb una mica més de facilitat o de practicitat, no en els col·lectius que més els necessiten, tampoc en els que no els necessiten, perquè com no els necessiten no se'n van als mecanismes de drets per fer-los efectius, sinó que tenen altres àmbits, no? El mercat mateix satisfà l'habitatge, la salut, l'educació d'aquells que tenen recursos econòmics i no necessiten drets en aquest àmbit, per exemple. Per tant, es mouen aquest punt mig, ni els més necessitats ni els que no necessiten res, sinó aquests que ho necessiten però tenen un cert grau d'empoderament, de capacitat d'articulació col·lectiva com per fer-los efectius, com per posar en marxa els mecanismes que els fan efectius, etc. No? Hauríem de pensar també de quina manera fer que les persones i els subjectes i els col·lectius més necessitats realment tenen mecanismes per fer-los efectius perquè precisament són els que més ho necessiten. No? Però aquí trobarem llacunes importants. En tot cas,
per tot això, perquè això funcioni, hi ha un sistema, és el sistema de Nacions Unides en matèria de drets humans, que es diu així, sistema, en el sentit que té una lògica d'interrelació més o menys pensada, més o menys equilibrada, més o menys organitzada. I d'aquí, fonamentalment, caldria parlar, diríem, d'aquests tres grans àmbits. Els òrgans directament derivats de la Carta de Nacions Unides, és a dir, abans de la pròpia Declaració Universal de Drets Humans i els tractats posteriors que concreten les obligacions en matèria de drets humans, la pròpia Carta de Nacions Unides, la que crea Nacions Unides, ja està disposant uns mecanismes de protecció que després seran importants. Primer, per tant, mecanismes derivats o que deriven directament de la Carta, de les institucions que la Carta crea, tant fonamentalment de l'Assemblea de Nacions Unides, el Secretariat General, la Secretaria General de Nacions Unides, fonamentalment. Després, en realitat, la concreció i el que més farem servir seran els òrgans que deriven dels tractats. És a dir, els tractats de drets humans que venen després de la Declaració Universal són tractats els principals que creen una institucionalitat pròpia per fer efectiu allò que estan preveient i, per tant, això es diu protecció convencional, no? Derivada dels convenis o es diu òrgans dels tractats. D'acord? I després tenim una sèrie d'altres organismes, fons, programes de defensa dels drets, agències especialitzades, mecanismes que en realitat estan relacionats també amb els òrgans dels tractats i amb els òrgans o els mecanismes que deriven de la Carta de Nacions Unides, és a dir, no és que siguin un bolet aïllat, però que podríem ser com un subproducte posterior, molt important, molt útil en algunes cases, o molt necessari segurament per cobrir un ecosistema d'eines de defensa dels drets que sigui més ampli i millor a determinats contextos. Val? Per tant, òrgans derivats de la Carta, òrgans derivats dels tractats posteriors a la Declaració Universal i altres organismes, fons, programes de defensa de drets, temes mediambientals, temes d'alimentació, etc. D'acord? Bé, espero que ho porteu bé, com no us veig, només em veig a mi i allò que estic projectant, però m'imagino gran entusiasme i seguiment en la meva exposició. Nacions Unides. Òrgans derivats de la Carta. D'acord? Ui, veig aquí aplaudiments i vulgares. Gràcies. Òrgans derivats de la Carta de Nacions Unides. Alguns d'ells ja us sonaran. Nosaltres el focus important és allò que es deriva de... No, que ens porta a la protecció de drets humans. Assemblea General, fonamentalment, fixeu-vos, abans ja deia, Assemblea General, d'aquí arribaran les declaracions. I les declaracions poden ser molt importants en matèria de drets humans. Per tant, evidentment, l'òrgan principal de les Nacions Unides, que formen tots els estats membres, que té diferents mecanismes d'actuació, resolucions, compareixències, elements importants en el marc general del manteniment de la pau i de les relacions diplomàtiques internacionals, però té, evidentment, eines específiques en matèria de drets humans. Jo aquí he posat una sèrie de links que em semblaven interessants perquè perquè un dels elements fonamentals de protecció dels drets humans deriva directament de l'Assemblea General, que és el Consell de Drets Humans. I aquest Consell de Drets Humans és un organisme de Nacions Unides vinculat, escollit i, per tant, sota la competència de l'Assemblea General, que és un nombre de 47, si no recordo malament, estats, per tant, no tots els estats que formen Nacions Unides, sinó que de manera rotatòria formen part del Consell de Drets Humans a banda dels... Ho estic dient de memòria, aquí es veu la meva... que no sóc internacionalista i, per tant, ho he d'anar recordant. Crec que els membres del Consell de Seguretat, els 15 membres, formen sempre part del Consell i, a més, hi ha uns altres estats que de manera rotatòria van entrant i sortint del Consell. I el Consell és molt important, perquè és un organisme específic de defensa dels drets humans de Nacions Unides que deriva de l'Assemblea. I té, entre d'altres eines, una eina molt important, que és l'EPU, l'examen periòdic universal. L'examen periòdic universal és l'examen que cada estat membre de l'Assemblea de Nacions Unides
s'ha de sotmetre cada 4 anys, on ha d'explicar tot el que ha anat fent en matèria d'avançar en la garantia dels drets humans. I, per tant, des de l'anterior examen periòdic universal respecte al que li toqui en aquell any, doncs haurà de dir tot allò que ha anat fent per anar augmentant el nivell de protecció. Hi ha una lògica dels drets humans que és sempre dinàmica, que mai és estàtica, sempre és en marxa perquè apareixen noves amenaces, noves condicions, però també perquè els estats han de comprometre's, un principi que en el dret internacional és molt important, dels drets humans, que és el principi de progressivitat. Es fa servir molt en matèria de drets socials, però jo el diria en tots els drets, perquè de veritat em crec que tots els drets s'han de pensar de manera unitària, com un únic naturalesa, una única manera d'entendre'ls. Tots els drets tenen una lògica progressiva, tots els drets s'han de garantir anar augmentant, i per tant de no regressivitat, de no tirar enrere, sinó d'anar augmentant els mecanismes, la capacitat de fer efectiu les condicions d'exercici, etc. Doncs bé, els EPUs, els exàmens periòdics universals, tots els estats s'han de sotmetre cada 4 anys, i és molt important. Això correspon al Consell. Ara bé, el Consell és interessant també veure com aquest mecanisme, aquesta idea de sistema de drets humans, el sentit en què el Consell no actua per si sol, sinó que després el Consell li demanarà als comitès, als organismes dels tractats, dels drets socials, dels drets contra la discriminació de la dona, dels drets dels infants, dels menors, que tindrà, ara ho veurem, comitès o organismes propis, que supervisin que la part d'aquell EPU, d'aquell examen periòdic universal de l'Estat, que refereix a aquells àmbits, doncs puguin revisar i supervisar que això efectivament ha estat així, ho puguin contrastar. No? Per tant, el Consell és el responsable, però ho farà amb els altres mecanismes que el sistema té. Si us poso un exemple, i així també sortim ara un momentet només del PowerPoint, a veure si... mira. Un momentet. El que he de fer és treure el PowerPoint i posar-vos una cosa. Ja veurem. A veure si funciona. Un momentet. Aquí. D'acord. He agafat el primer link que hi havia en el PowerPoint quan parlàvem de l'EPU del Consell de Drets Humans, que recordeu és l'organisme que depèn de l'Assemblea General de Nacions Unides i que té, no?, com el mandat central de la defensa dels drets humans, de tot el sistema de drets humans de Nacions Unides. Està. El Consell és com el gran organisme, d'acord? I una de les grans eines del Consell, no l'única, però una de les grans eines és l'EPU, no?, l'examen periòdic universal. Fixeu-vos, si ens anem al cas d'Espanya, doncs aquí veiem l'últim examen des de l'inici del 2020, per tant, l'any vinent ja tindrem EPU, i per tant, començarà tota la maquinària de la carta de l'Alt Comissionat per la defensa dels drets humans, que aquest part depèn del secretari general, que és l'altra eina que també es relaciona amb el Consell de Drets Humans, el ministre d'Assumptes Exteriors o la ministra d'Assumptes Exteriors. Després, a partir d'aquí, l'Estat genera un informe, però també hi ha, molt important, el que s'anomena el Shadow Report, l'informe a l'ombra, que és la rèplica que fan les organitzacions socials i de drets humans, que fan arribar la seva visió, les seves dades, les seves denúncies sobre vulneracions de drets humans en diferents àmbits, per contrastar la versió oficial, la versió estatal o governamental. No? Per tant, informe de l'Estat, Shadow Report, i tot un procés, no?, com de diàleg, on finalment el Consell de Drets Humans de Nacions Unides elaborarà un informe on farà una sèrie de recomanacions, una sèrie de peticions expresses de reforma del sistema institucional, del sistema normatiu, etc. I després l'Estat normalment el que fa també és dir quines accepta i quines no.
I aquí després ja no hi ha més fases, és a dir, l'Estat diu quines accepta i quines no, i d'aquelles que accepta, teòricament, posa en marxa els mecanismes per canviar la normativa, canviar la institucionalitat, el sistema, el que sigui. I en el següent EPU, una de les coses que es miraran és si efectivament s'ha fet o no s'ha fet. Val? Aquí és molt important, fixeu-vos, ja estic dient coses que les limitacions que té això, no? L'EPU posa de manifest les vulneracions, Nacions Unides determina en tots els àmbits doncs, on estan els grans problemes de drets humans d'un determinat estat, fa recomanacions, per tant, no és una sentència directament exigible, no hi ha cap mecanisme per fer-ho directament exigible, l'Estat dirà quines accepta i quines no, i després, a més, de les que accepta, potser posa en marxa mecanismes o no els posa. Però quina és l'element de la juridicitat? Què fa que aquestes normes tinguin impacte, diríem, no? En un terme més genèric, l'impacte de les normes en matèria de drets humans? Doncs que permet i mobilitza la societat per denunciar, per generar dades, per generar la pròpia, no? la pròpia socialització o la pròpia apropiació social dels mecanismes de defensa dels drets. És la ciutadania organitzada perquè té mecanismes per fer-los visibles, la que estarà també darrere i tindrà més o menys capacitat de pressionar, de visibilitzar i de condicionar, però és aquí on tenim el terreny, no? Bàsicament, de l'impacte dels drets humans. Aquests mecanismes que són mixtes, que hi ha intervencions creuades, que generen vies, procediments, espais, temps per la mobilització i per la socialització, no? Per la col·lectivització, diríem, dels mecanismes de defensa dels drets. No només és un diàleg entre una organització institucional, Nacions Unides, i un altre estat, sinó que entremig, no? aquesta lògica més social, més col·lectiva de pressió, de mobilització, d'incidència. No? La pregunta sempre és una pregunta a contrari, no? Què passaria si no hi ha cap sistema de drets humans? No hi ha Nacions Unides, no hi ha tractats, no hi ha comitès, no hi ha Consell de Drets Humans, no hi ha EPU, no hi ha res. Tenim millors condicions en matèria d'igualtat, de llibertat, de garantia de drets? Poden haver-hi moltes respostes. Jo crec que no. Bueno, per això em dedico això, clar, si no, no em dedicaria a això, em dedicaria a altres coses. Que també em dedico a altres coses, però el meu focus professional no estaria en aquest àmbit. EPU, examen periòdic universal. Cada estat es sotmet en aquesta avaluació. Val. Si tornem a la... Ui, aquí m'he liat. Un momentet. Que sigui el correcte. Sí. És interessant, bueno, aquí tinc dos elements, és que no sé si he de tenir-ne massa o no, però bueno, els poso perquè per mi és important. No vull parlar només del sistema de Nacions Unides en l'àmbit institucional i no visibilitzar què provoca, què es mou, què alimenta o què hauria d'alimentar aquest àmbit. Per tant, us poso un exemple. Un altre... I... Un momentet. Ara tornem a partir. Partim. I aquí. Ara aquesta pàgina és el segon link que hi havia en la pàgina web, en la pàgina del PowerPoint. És l'informe de la plataforma DESC davant de l'EPU. Què és la plataforma DESC? Un conjunt d'organitzacions socials, de drets humans, de l'àmbit estatal, espanyol, entre els quals està l'Observatori DESC, del meu pare com a president, però hi ha moltes altres, i concretament aquest informe l'enganxo, perquè vegi que no faig proselitisme, d'un altre dels organismes, de les associacions, de les organitzacions d'aquesta plataforma DESC, que és Provivienda, no? Un organisme potent en matèria de l'habitatge que està a Madrid. Doncs Provivienda recull el que vam estar treballant per l'EPU anterior en matèria específicament de drets econòmics, socials i culturals. Altres treballen en temes de discriminació contra la dona, altres en temes de discriminació contra persones amb diversitat funcional, d'altres amb temes de drets de persones amb mobilitat humana, migració, protecció internacional, d'altres en matèria d'infants i menors, etc. No? Doncs de la plataforma DESC
més de 40 organitzacions de la societat civil fan un informe, que és aquest Shadow Report que us deia abans, i on es posen, i aquí està l'informe, on es posa tota la, doncs, tot el que les organitzacions diuen que s'ha fet i que sobretot que no s'ha fet o que s'ha fet malament per part de l'Estat, perquè el que intenta és contrarrestar el que l'Estat diu, el que el govern diu, quan no s'adiu a el que les organitzacions consideren. No? Val. I finalment, perquè veieu, el tercer document que estava compartint és de l'Institut de Drets Humans de Catalunya. Aquí. I veureu com en aquest document recull finalment, perquè això és una part important, perquè aquests documents, aquest EPU, tingui alguna incidència, no pot quedar només en l'àmbit de l'expertícia d'algunes organitzacions o alguns acadèmics o acadèmiques, sinó que s'ha de socialitzar, les associacions de persones afectades, aquells que es reivindiquen i que s'organitzen, han de conèixer què està passant i quines eines es poden tenir per seguir alimentant els processos de mobilització i articulació. Doncs l'Institut de Drets Humans de Catalunya recull en la seva pàgina el contingut d'aquest, no? Ja del juliol del 2020, en recordeu-vos allò, era el gener del 2020 era la data de l'EPU i després tota la fase posterior perquè es derivi l'informe. Finalment tenim sobre la llei Mordassa, sobre el dret a la protesta, sobre reunió pacífica, sobre llibertat d'expressió, elements diferents que estan dins d'aquest examen periòdic universal, concretament 256 recomanacions que el govern es compromet a posar en marxa de les 270 i pico, si no recordo malament, que, fixeu-vos-hi, de les 275 que el Consell havia recollit en el seu informe. D'acord? Fixeu-vos, 252 es compromet al govern, després això és el que haurem de veure l'any vinent, ja ara ja estem fent el proper informe per l'EPO d'Espanya l'any vinent, cadascú des del seu àmbit d'incidència. Seguretat pública, és a dir, tema llei Mordassa, tema de perfil racial en polítiques de seguretat, el tema de procés a Catalunya, combatre formes de discriminació per grups vulnerables, garantir els accessos als serveis de salut, seguretat social, educació, etc. Bé, i després hi ha una sèrie de 13 recomanacions que no accepta. Ratificar la Convenció de Treballadors Migratoris i les seves famílies, crear una defensoria específica de drets de la infància, bueno, d'altres, d'acord? Molt bé. Continuem amb la presentació de PowerPoint. Per tant, estàvem òrgans dels tractats, derivats de la Carta, l'Assemblea General i de l'Assemblea General directament al Consell de Drets Humans, que és una eina fonamental. Consell de Seguretat, ja coneixeu la lògica segurament, no? El que més visibilitat té. Això és clarament una derivada de la Segona Guerra Mundial i, per tant, ens parla de que Nacions Unides en el seu propi organigrama ja no és igualitari. És a dir, teòricament, en matèria de drets humans, diu que el seu objectiu és la igualtat total, però, en canvi, a nivell de la seva pròpia organització no s'organitza de manera igualitària perquè crea un Consell de Seguretat exclusiu i excloent, no? 15 membres i 10 de rotatius. D'acord. Secretaria General, un element fonamental. I dins de la Secretaria General, l'oficina de l'Alt Comissionat pels Drets Humans. Així com el Consell depèn de l'Assemblea, l'oficina de l'Alt Comissionat pels Drets Humans és l'eina directa del secretari, de la Secretaria General de Nacions Unides, fins ara, o sigui, en aquest moment secretari, per posar en marxa, per articular, per coordinar mecanismes de defensa dels drets humans al marc del sistema de Nacions Unides. Després tenim l'ECOSOC, el Consell Econòmic i Social. Del Consell Econòmic i Social derivaran moltes de les actuacions que porten a l'aprovació de tractats. Per tant, d'aquí després anirem a la segona part, que és
els òrgans derivats dels tractats, molts d'ells apareixen de la feina que fa l'ECOSOC, que és com, és com la sala de màquines dels drets humans, de la producció de normativa. No és el Consell, no és el comissionat, no és la Secretaria General, és l'ECOSOC, com la maquinària de producció normativa. I l'Acord Internacional de Justícia, que és un acord específicament sobre el compliment de la Carta i, per tant, davant de vulneracions de la Carta, un estat, i els únics legitimats són els estats, poden denunciar a d'altres estats. Per tant, funció resoldre les disputes internacionals sotmeses pels estats membres. Aquests són els elements centrals. Ai, estic veient que no havia compartit la presentació sencera de la diapositiva. Vale, aquí. Molt bé. Aquestes alçades ja portem una bona estona, una hora i quart. Us sembla? Fem un minut de respir, d'acord? De dos o dos minuts, si vulguin al lavabo aixecar-se i a més. I en això no he consensuat amb els organitzadors, organitzadores, però em prenc la llicència, d'acord? Ara són 43, 46, 3 minuts. Reprenem, sí, descansem una mica, estirem braços, cames i coll i al 46 tornem, d'acord? Perfecte, Marco, gràcies. Tornem-hi. Primera part, entenc que ja, bueno, estareu tornant a poc, suposo que aquestes coses sempre són, si es interromp, i aquest perill, però bueno. Instruments derivats de la Carta o organismes derivats de la Carta, organismes derivats dels tractats, òrgans dels tractats o òrgans convencionals. Val, aquí és on tenim les eines ja específiques. Una cosa és aquesta part més general, una altra cosa és ja quan volem ser més quirúrgics, quirúrgiques amb àmbits concrets. Aquí sí que posem en relació normativa, tractats, amb mecanismes de garantia d'aquesta normativa. Comitès. El nom tècnic són els comitès. D'acord? Aquí tenim el Comitè de Drets Humans, que és el comitè encarregat de la garantia del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics de l'any 66. El comitè del DESC, comitè DESC, diem així en termes com més ràpids, que són els drets econòmics, socials i culturals, per tant, del Pacte Internacional, el PIDESC del 66. Després tenim el Comitè per a l'Eliminació de la Discriminació contra les Dones, la CEDAW, es fa servir les sigles en anglès habitualment, també com de manera més senzilla per anar més ràpides, el Comitè de la CEDAW, el Comitè per a l'Eliminació de la Discriminació Racial, aquest deriva del Conveni per a l'Eliminació de la Discriminació Racial, que en realitat és el primer conveni, és interessant, no és... Sempre es parla que els dos grans pactes de drets humans derivats de la Declaració Universal són el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics i el PIDESC de l'any 66, però prèviament, a l'any 65, si no recordo malament, es va aprovar ja aquest conveni per l'eliminació de la discriminació racial. És el primer conveni, en realitat, el primer tractat després de la Declaració Universal de Drets Humans, s'inicia el camí dels tractats amb el conveni per l'eliminació de la discriminació racial, que té un comitè propi també per la garantia dels drets i aquest combat contra la discriminació. El Comitè contra la Tortura i el Subcomitè de Prevenció de la Tortura és un mecanisme curiós. En aquest cas tenim comitè i subcomitè. Els dos es posen sovint per separat perquè tenen funcions una mica diferents. Tots dos deriven de la Convenció contra la Tortura i altres tractes o penes cruels, inhumanes o degradants. Diríem que el comitè és el que s'encarrega estrictament de supervisar el compliment d'aquest tractat i, en canvi, el subcomitè és com l'eina de xoc, diríem. No? És l'eina que permet fer visites a terreny, tenir una tasca molt més de prevenció, no? d'actuar davant de situacions d'amenaça o d'imminent vulneració, diríem. Tant té una lògica d'intervenció molt més a terreny. És interessant, jo diria, ojalà tinguéssim subcomitès en la resta. És a dir, no? Eines com molt més de visita en terreny, d'intervenció, d'incidència
específica en determinats contextos de vulneració greu dels drets dels tractats. Però això només existeix fins ara en l'àmbit del conveni contra la tortura o altres tractes o penes inhumanes, cruels o degradants. D'acord? Comitè dels drets dels infants, comitè sobre desaparicions forçades, comitè dels drets de persones amb discapacitat i, finalment, el comitè sobre protecció de treballadors migrants, treballadores migrants i membres de les seves famílies. No? Per tant, tindríem 10 comitès derivats de 10 convenis. Aquest és el gran cos de la concreció específica en determinats àmbits del que es derivaria de la Declaració Universal. En certa mesura, fixeu-vos, de nou, tot està interrelacionat. Molts, i en allò que deia jo abans, després em referiré més a com fer servir aquestes eines des d'una perspectiva més estratègica. Però nosaltres podem tenir un cas que sigui una vulneració tant del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics com del PIDESC, fins i tot, no? Que està separat teòricament de categories diferenciades, però molts cops el dret a l'habitatge implica també dret a la integritat física i moral, o el no tenir dret a l'habitatge, per exemple. No? De fet, molts cops, en el cas del Tribunal Europeu de Drets Humans, del Tribunal d'Estrasburg, que fa referència a la protecció d'un conveni que no té drets socials, com és el Conveni Europeu de Drets Humans, perquè també a nivell regional europeu s'ha fet aquesta distinció, Conveni Europeu de Drets Humans, Drets Civils i Polítics, i la Carta Social Europea, Drets Socials. Doncs bé, el Tribunal d'Estrasburg, que fa referència només al Conveni de Drets Civils i Polítics, el conveni de Roma, del 50, per protegir drets socials, el que fem és accedir al Tribunal d'Estrasburg per garantir el dret a l'habitatge a través de, per exemple, dret a la intimitat familiar. No? Això és el que es diu la protecció instrumental. Després faré referència. Per què dic això? Perquè, tot i que són diferents drets, diferents tractats, diferents comitès, en realitat tots es barregen en bona mesura. Imagineu-vos, en cas d'un desnonament d'una família vulnerable, amb fills menors, doncs, o d'una família monomarental, amb fills menors, doncs podem anar al Comitè de Drets dels Infants, podem anar al Comitè d'Eliminació de Discriminació contra les Dones, podem anar al PIDESC, podem anar al Comitè de Drets Humans, sí, em seguiu? O podem, si aquesta família és una treballadora migrant, podem anar a l'últim dels convenis de protecció dels treballadors migrants, d'acord? Per tant, serà una qüestió també de l'acció, de l'estratègia, dels elements, del cas, de diferents qüestions. Però ara, com a punt de partida, m'interessa veure de quina manera aquesta interdependència de drets també es nota en la interdependència dels comitès. No poden actuar mirant només cap a un àmbit aïllat, sinó que també estan en diàleg ells mateixos, aquests comitès mateixos, que són comitès d'experts i d'expertes, en interrelació amb el que estan fent els altres comitès, perquè hi tindrà relació. D'acord? Això és un experiment que vaig fer i tinc per mi una mitjanament bona notícia. Quin és l'experiment? He elaborat aquest quadre a partir del ChatGPT, aquest de la intel·ligència artificial. I la bona notícia per mi és que té moltes errades el ChatGPT, almenys en qüestions jurídiques. Es lia bastant. I que és bona notícia perquè crec que, bueno, ara entraríem en un altre terreny, però crec que tot això ha d'anar molt més lent i ens hem de preparar com a societats i com a espais, no?, de regulació de la convivència d'una manera més pausada. No? Aquests canvis tan ràpids, si no els preparem bé, al final beneficien normalment només a un sector de la població. Però bé, dit això, que és un parèntesi, aquest quadre d'unes preguntes que jo li faig al ChatGPT, que li he d'anar corregint cosetes perquè es va liant, però bé, això és, per mi és una bona notícia, perdona que us ho digui. En tot cas, aquest quadre és el recull els diferents instruments i els seus comitès i quan s'aprova el conveni i quan es ratifica per part d'Espanya. Veureu... Bon dia.
Cristina. Veureu que en alguns casos és molt, molt més proper, per exemple, en el, contra la tortura, el conveni és del 84 i l'aprovació i ratificació és del 87. En canvi, aquests són del 66, no? El, civils i polítics, el PIDE són del 66 i la ratificació per Espanya és el 77 i el 78. Això té a veure amb el moment de la fi del franquisme i l'inici del sistema constitucional actual, no? Després de les eleccions. Bueno, el marc previ, justament previ a les eleccions del juny del 77, les primeres eleccions democràtiques, es va aprovar aquest pacte, i aquest va ratificar, i just després el PIDES. No? Bueno, això té una mica també aquesta lògica més històrica. De totes maneres, ja dic, funciona millor un buscador de vegades per aquestes coses que el xat GPT, perquè té incorreccions, s'oblida alguns dels pactes, o posa dates que no estan bé en algun cas, o terminologia que no és la correcta. Bueno, advertència. De fet, havia recollit, si voleu, un momentet perquè ho veieu, per una qüestió important, perquè si us fixeu, aquí poso els pactes, però també poso els protocols. Això per què és important? Perquè una cosa és el pacte, el que recull l'articulat dels diferents drets, dret a la vida, la integritat física, o dret a l'habitatge, o a la salut, o que sigui, i l'altre són els protocols que creen els mecanismes per fer-los efectius, i concretament els comitès són creats normalment per protocols, per una norma com afegida al conveni, que no sempre és del mateix any, de vegades ve després, o un protocol que ha creat un comitè després pot comptar amb protocols posteriors que li vagin augmentar les competències d'aquest comitè. I tots aquests protocols també estaran sotmesos a l'aprovació o no dels estats. És a dir, que un estat pot haver aprovat i ratificat un conveni, un tractat, i després no haver aprovat o ratificat el protocol que dona competències al comitè o que amplia les competències d'aquest comitè. També hi ha protocols que fan afegits normatius, és a dir, de contingut, de nous drets o de noves especificacions de drets. Això passa, per exemple, en el de Convenció sobre els Drets dels Infants, de les infants, aquí estan, aquí hi ha un protocol, fixeu-vos, el protocol facultatiu, hi ha un del 89 i del 2011, que incorporen especificacions en matèria de lluita contra la pornografia infantil o contra el treball infantil, no? Especificitats que són importants, que desenvolupen encara més el contingut inicial del conveni. No? És el paper dels protocols que és important. Per tant, nosaltres, quan parlem d'un àmbit, hem d'anar al conveni, al tractat, però després hem de veure quins protocols hi ha. I hem de veure si l'Estat, al qual volem exigir el compliment d'un determinat dret, ha signat no només el conveni, sinó que ha signat també el protocol i està sotmès a les competències o a totes les competències del comitè en concret. D'acord? Això serà important a l'hora de... Estem fent feina de drets humans, més internacional, i volem veure quines eines tenim per fer front a vulneracions de drets humans per part d'un determinat estat. No? Caldrà veure ben bé què ha ratificat i què no ha ratificat, o si ha presentat reserves, allò que us deia abans, etc. Bé. Fixeu-vos, això és el xat GPT, i en canvi, si... Un momentet. Ui. Ara ja m'estic liant, i això és pitjor. Va, millor no invento. No va posar un quadre molt més ben elaborat que he trobat d'un buscador i no pas del xat GPT. Però bueno, no passa res. Ja. Ah, sí, mireu. Aquest és un exemple. Això és d'un document propiament de Nacions Unides. Aquí dalt tenim les convencions, els pactes, a vegades es diuen pactes, convencions, tractats, etc. Per ordre cronològic, 65, 66, 79, 84, 89, 90, 2006, 2006, i els seus protocols, a través del temps, han anat incorporant protocols facultatius, ja ho diu el seu propi nom, permeten que els estats s'hi sumin o no, i els diferents
comitès que es deriven d'aquests pactes, d'aquests convenis o convencions. D'acord? Aquí ja el tenim. Vale. Seguim amb la presentació de PowerPoint. Molt bé. A veure, com faci cas. Un momentet. Aquí. D'acord. Els òrgans de tractats, aquests comitès, no? Aquests 10 comitès derivats d'aquests 10 tractats, convencions, convenis o pactes. Un d'ells, ja ho he dit abans, els hi vindrà la feina dels diferents EPUs, dels diferents estats, del seu àmbit. Per tant, en el marc d'un examen periòdic universal, li tocarà revisar què diu aquell EPU en matèria de drets d'infants, en matèria de drets socials o en matèria de discriminació de la dona. D'acord? Un element molt important que serà, bueno, per a les organitzacions de drets humans, ens és especialment important tenir-ho això en la nostra mirada, que és els comitès, un cop incorporen en el seu protocol la capacitat de rebre denúncies o queixes individuals per vulneració dels drets del pacte per part d'un determinat estat. Recordeu, en alguns casos ha trigat alguns anys que aquesta opció existeixi. El cas més flagrant és el del comitè d'ESC. El comitè d'ESC no tenia una via d'accés de queixes individuals. Per tant, quan hi havia una vulneració de drets socials, des de l'any 66, el 2008 s'aprova el protocol, però no entra en vigor fins que no hi ha un número mínim de ratificacions, que és, crec que és el 2014, si no recordo malament. Per tant, des del 1966, l'aprovació del PIDESC, fins al 2014, tot aquest temps no podíem presentar una queixa individual, és a dir, un cas concret que ens haguessin vulnerat el dret a la salut, a l'habitatge o serveis socials o d'altres, no podíem presentar una queixa individual de denúncia per la vulneració per part de l'Estat. No podíem. On es movia el sistema de protecció de drets socials, de drets econòmics, socials i culturals? Doncs en el marc dels EPUs, en el marc d'algunes resolucions, alguns informes, algunes recomanacions, però no a través d'una queixa individual. Ara, des del 2014, és a dir, ja l'entrada en vigor del protocol del 2008, ja sí. I des del 2014 fins ara, reportem 9 anys, Espanya té el rècord dels dictàmens que no es diuen sentències, perquè no és un procediment jurisdiccional estrictament, diríem que és un procediment semi-jurisdiccional, té alguns elements d'un procediment jurisdiccional, hi ha dues parts, hi ha argumentacions, hi ha una resolució basada en dret, per tant, aquesta lògica jurisdiccional, però no determina una resolució, una sentència directament exigible, fatal. Després em referiré a això també. Però bé, aquests dictàmens del comitè, doncs el rècord en matèria de dictàmens condemnatoris d'un estat per vulneració del dret a l'habitatge s'emporta, sorpresa, Espanya. En té ja acumulats en aquests 9 anys, no sé si ja en té 6 o 7. No està pas malament. Què més? Això, denúncies individuals, un element molt important. Què requereixen aquestes denúncies? Hi ha coses molt interessants. Primer, és sempre per la vulneració d'un estat, és a dir, si és un fons voltor, si és una empresa, si és això, nosaltres no anirem contra l'empresa per la vulneració o mecanismes d'aquests, no? De la contractació d'empreses que fan directament moving immobiliari o assetjament directament, perquè determinades persones marxin de l'immoble on viuen, doncs no anirem contra l'empresa, anirem contra l'Estat per no haver protegit el dret a l'habitatge de les determinades persones. No? És sempre per la omissió, per la no protecció, per la no garantia, per la no protecció o no garantia. No? No només per la manca de respecte directe de l'Estat, sinó per no haver protegit i garantit el dret enfront de tercers. Sempre la responsabilitat estatal. Una qüestió important, esgotament de la via judicial interna. Ai, perdoneu. Sí. De la via judicial interna. Per poder accedir al comitè ens passa com amb el Tribunal d'Estrasburg, com el Tribunal Europeu de Drets Humans. Hem d'esgotar primer la via judicial. La idea dels mecanismes supranacionals o internacionals és que
primer hem de fer servir els mecanismes propis i un cop aquests es demostren insuficients, aleshores tenim accés a la via internacional. Això què implica? Implica demora, implica procediments llargs, si ja són llargs a nivell intern, fins a esgotar la via judicial prèvia, almenys les dues instàncies, en alguns casos prèvia via administrativa, després via jurisdiccional, imagineu-vos que poden passar 7, 8, 9 anys i després el propi procediment dels comitès, que també pot portar un cert temps. Per tant, una de les debilitats, no l'única, però una important, és la demora, que molts cops aquest dictamen de vulneració no servirà tant pel cas concret, no servirà tant per incidir en la millora d'aquell cas concret, que segurament ja en molts casos, en alguns casos no, però en molts casos s'haurà resolt d'una manera o d'altra, o la pròpia biografia de la persona o de la família o del col·lectiu afectat haurà anat per altres camins, però serà un dictamen que condemna l'Estat, que l'obliga a fer una sèrie de canvis i, per tant, que en principi tindria una lògica de millora, no? De progressivitat i de prevenció de noves situacions de vulneració. Val? Tot i que és un cas individual i, per tant, el dictamen es refereix sobre el cas i demana a l'Estat que respongui en el cas concret. També mesures més generals, però també sobre el cas concret. És interessant això perquè no és recomanacions genèriques. No. Resol un cas concret, diu què se li ha vulnerat i té aquesta estructura jurisdiccional que és molt útil. Per als activistes de drets humans, pels advocats, advocades, ens és útil els dictàmens, tot i no ser sentències, perquè responen a una lògica, a una estructura, a una naturalesa d'una sentència. I això ens dona eines de combat jurídic, si s'entén, no? No és un informe que fa recomanacions només, sinó que es resol un cas, l'analitza, el fonamenta en els instruments jurídics aplicables, etc. I una qüestió molt, molt interessant, que això la recolliré al final, però m'he de posar les piles. No requereix assistència lletrada. Fixeu-vos, això és un tema molt rellevant. Teòricament, com no és sentència, doncs no requerim advocats, però això és molt important, perquè això ens està permetent socialment, col·lectivament, apropiar-nos dels mecanismes de defensa dels drets, no derivar-lo a experts, no? D'aquests codis encriptats, que són, no? Aquestes formalitats i terminologies obscures que fan servir els advocats i les advocades, sinó els podem assumir nosaltres, organitzacions de persones afectades directament, amb l'acompanyament segurament d'entitats, de socials, de drets humans, però aquí el protagonisme és de la persona afectada i això és molt rellevant perquè gira o obre portes cap a altres maneres d'entendre com defensem els drets, no? Que no és aquesta lògica tan delegativa, expertocràtica dels sistemes interns. Aquí es pot interposar l'incompliment dels estats. En funció del cada tractat, el comitè propi, si és el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, el Comitè de Drets Humans. Si és el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, el Comitè d'ESC. Si és el Comitè de la CEDAW, no? De Conveni contra la Discriminació de la Dona, el Comitè de la CEDAW, etcètera. No? Cadascú. Però bé, si anem sobre un article d'aquell i volem fer servir aquell comitè, com us he dit abans, en molts casos haurem d'escollir quin creiem que pot ser més útil pel cas concret, perquè alhora hi haurà una vulneració de la CEDAW, de la Convenció dels Drets dels Infants, del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, o sigui, podem escollir, en realitat, a quin fòrum de protecció fem servir, d'acord? Sí? Perdona, Marco, hi ha alguna altra qüestió a l'altre xat, el que hem dit que faríem servir? El Questions and Answers, sí. L'obro? Sí, el veus? Si no, te'l llegeixo. No, ja està, aquí tinc. Mecanismes de protecció es podrien activar o enfortir per evitar assassinats com el de Noruega o l'Empresa pel tema del mocador. Clar, efectivament, els diríem, aquí tenim, de nou, els més d'àmbit, aquest més període, l'EPU de Consell de Drets Humans, sí? Llavors, quan toqui, doncs, no, en aquest cas, quan li toqui a Iran, amb el conjunt de dificultats que això implica, fer un informe que condemni i que recomani una sèrie de canvis, ta, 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 ta. Bueno, aquest àmbit més genèric, més de transformació, com més de,
més dièsel, bueno, ara que ja no hem de fer servir combustibles fòssils, més lent, més d'anar avançant, no?, amb una cultura dels humans. Però en els comitès, evidentment, CEDAW, però hauríem de veure, no crec que l'Iran, hauríem de buscar que l'Iran tingui ratificat el conveni de la CEDAW i menys donar-li competències al comitè de la CEDAW. Ho hauríem de mirar, que ho dubto. Hauríem de veure si fos, crec que no és menor d'edat, si fos menor d'edat, convenis d'infants, que és dels convenis amb més èxit, no? Gairebé tots els estats el tenen ratificat, en canvi altres convenis no. Evidentment, Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, el Comitè dels Drets Humans, que té la responsabilitat de la garantia del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, doncs és aquí hi ha un dret a la vida directament i, evidentment, també a, diríem, a llibertat ideològica i religiosa, també, no? I tot això està dins del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics. Per tant, jo diria, aquí seria comitè de drets humans, l'element, no?, de l'eina aquesta de l'acció individual davant respecte d'aquest cas, des del meu punt de vista. Sí? Val, seguim, que no és que no em vull quedar masses coses sense dir. Llavors, l'altre element. Ah, sí, no cal assistència lletrada, un element molt important. I l'últim, molt important, els comitès poden proposar mesures provisionals, mesures cautelars. Això és molt important perquè a nivell internacional dels drets humans i de fet, a altres sistemes que no és el nostre, que no és el que regeix Espanya, hi ha molta més pràctica, molta més musculatura afinada per les mesures provisionals o cautelars, no? Si és molt més proactiu en parar vulneracions o imminents o existents de drets humans a partir de mesures provisionals. I els mecanismes de drets humans internacionals, específicament els comitès tenen el mecanisme de en realitat no imposar, sinó recomanar o establir que l'Estat faci, no?, posi en marxa una mesura provisional que aturi una determinada situació. I això és interessant perquè molts cops, abans d'esperar que el comitè faci tot el procés i arribi un dictamen, en la nostra petició demanarem això, no?, que el comitè determini una mesura provisional, que això és molt important. A vegades això també ho fem servir amb el Tribunal d'Estrasburg, no?, que una de les eines que fem servir al Tribunal d'Estrasburg, abans d'arribi la sentència, que poden trigar temps, és que, per exemple, aturi un desnonament. Aquí a Girona vam tenir un cas ja fa uns quants anys del que es diu el bloc d'Assalt, que era un bloc d'edificis d'aquests d'una entitat financera, crec que no era de la Sareb, d'aquests mig acabats, però no a tots, i abandonats, ostensiblement, que va ser ocupat per la PA, i hi havia tres famílies en situació de vulnerabilitat, i l'expulsió, el desallotjament es va aturar no pels mecanismes interns, perquè cap mecanisme intern va considerar que hi havia cap dret que calgués ser protegit a través d'una mesura provisional, almenys d'aturar el desnonament, perquè no era un lloguer, l'expulsió, el desallotjament, però el Tribunal d'Estrasburg sí que va fer-ho, no? Per tant, mecanismes provisionals, de mesures provisionals, són molt importants en l'àmbit de drets humans, perquè molts cops la valoració el que cal és parar el cop, almenys per obrir altres alternatives, per generar processos de negociació amb l'Estat o amb les empreses vulneradores de drets o el que sigui, no? Per tant, important que els comitès incorporen mesures provisionals. I finalment, una qüestió molt important, molt rellevant dels comitès, és que són els responsables d'elaborar les observacions generals. Jo aquí us he posat, que després tindreu al vostre abast, alguns links perquè veiéssiu el llistat de totes les observacions generals que té el PIDESC i el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, però això podem veure amb els altres tractats. Què són les observacions generals? Són la concreció, l'explicació del contingut dels pactes. És a dir, quan parlem del dret a l'habitatge, a què es refereix el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals quan recull el dret a un habitatge adequat? A tota una sèrie de coses que té a veure amb quines condicions es poden i en quines condicions no es poden fer desallotjaments o desnonaments. En quines condicions s'ha de poder accedir a determinats recursos habitacionals, etcètera. D'acord? Per tant, molt important les observacions generals perquè estan donant
contingut els pactes, estan concretant, sobretot per evitar el típic que es diu en matèria de drets humans, i és que bueno, són obligacions molt genèriques, molt àmplies, el dret a l'habitatge no se sap ben bé què vol dir. Les observacions generals especifiquen clarament què són. Tinc més qüestions en answers, però crec que són... Ah, val. Vale. Vale. Això us ho passaré per juntament amb el PowerPoint, d'acord? Repositori d'aplicació i de més, d'acord? I finalment ja, com es pot obligar que l'Estat compleixi els dictàmens del Comitè de Drets Humans? D'acord, ara anem a un cas concret, d'acord? I amb això ja anem a recta final. Havia dit que deixaré 20 minuts i sempre ho penso. No he de dir, vaig amb el temps perquè després ho incompleixo, però bueno, disculpeu. Molt ràpidament. Això és una pàgina que és d'altres mecanismes, altres organismes, agències especialitzades, fons i programes, molt important l'OIT, molt important, que sempre està una mica com fora del focus del nucli dels drets humans, i no és així, perquè per la feina que fan, per la composició tripartita, és a dir, estats, sindicats i organitzacions empresarials, és un espai molt ric en defensa de drets, molt ric i molt interessant. Aquí us he posat un llistat de convenis importants de l'OIT, indicació de treball forçós, discriminació, remuneració, edat mínima, treball infantil, seguretat, i no em dóna temps, i és un dels meus temes de passió acadèmica i activista, que és el conveni 169 de l'OIT sobre drets de pobles indígenes. Curiós que sigui un conveni de l'OIT, però bueno, ja això per un altre taller o seminari. Molt important, aquests altres mecanismes, d'acord? Potser els dos més rellevants, diríem, que són l'OIT i l'ACNUR, no? L'Alt Comissionat de Nacions Unides de Refugiats, que no és formalment un comitè del conveni de la Convenció de Ginebra de Drets de l'Estatut del Refugiat, el 51, però fa les veces, que es diu en castellà, no? Acaba actuant com un comitè d'aquesta convenció. Però està el PNUD, està el Medi Ambient, bueno, hi ha moltes agències i fons i programes i que fan una xarxa molt àmplia de mecanismes, d'acord? Però bueno, almenys retenir OIT i ACNUR com a dos grans eines que no formen part d'aquests òrgans dels tractats o comitès convencionals, però que tenen una tasca molt semblant i que, en la meva opinió, com no soc internacionalista, no ho goso dir, però en la meva opinió s'haurien de posar com a òrgans de tractats, perquè és que ho acaben sent. UNICEF, OMS, UNESCO, Organització Internacional de Migració, ONU Habitat, etc. D'acord? Val. I ara ja vaig als casos i amb això vaig tancant, si us sembla. Tot i que hi ha més questions and answers. Un segon, no me les vull saltar. Com es pot obligar? Això és el que estava... Ah, va, llavors no és nova, perdoneu, eh? Vale, doncs això deia que ho faria amb casos. Aquí us he fet una selecció d'alguns casos on s'ha condemnat a Espanya per part de diferents comitès. El més recent, bueno, no, hi ha un més recent del comitè d'ESC, en temes de dret a l'habitatge, que us he dit que tenim el rècord, però un molt, molt rellevant i que té a veure amb de quina manera podem fer que aquests dictàmens siguin aplicables en el dret intern, perquè a més, partint d'una cosa que podria resultar almenys com bastant òbvia, l'Estat s'ha compromès a fer valer, fer efectiu un determinat conveni, per això l'ha signat i l'ha ratificat, si no, ningú no l'obliga, signa, el ratifica, forma part de l'ordenament jurídic intern, és norma aplicable. I si és norma aplicable, s'entén que si a més ha signat el protocol, és norma aplicable a través del que diuen els organismes especialitzats en la lectura i la interpretació i la defensa d'aquest tractat, que és el seu comitè. Per tant, si tenim un dictamen que de manera específica condemna Espanya per la vulneració d'un conveni que és aplicable a Espanya, no s'entén com no aquest dictamen és directament assumible o ha de ser obligatòriament assumit per les institucions internes, concretament jurisdiccionals, per dir-li a l'Estat.
o compliment voluntari del que t'ha dit comitè o te'l faig complir jo, que sóc una autoritat jurisdiccional. Doncs això no hi ha el mecanisme, o casualitat, el mecanisme de translació. I això ha generat, en general, a banda de l'alcançament dels drets que deia al principi, una situació una mica estranya, perquè en alguns casos sembla que jurisprudencialment s'ha volgut agafar el contingut d'un dictamen i s'ha fet efectiu a través d'una resolució judicial interna i en altres no. I aquí us poso un exemple, un exemple que ens va donar com molta esperança, no? De dir que ens porta que els dictàmens siguin aplicables perquè els tribunals els facin seu i els exigeixin. Un cas molt dur va arribar al comitè de la CEDAW després de que tota la institucionalitat interna, des dels primers mecanismes administratius fins als jurisdiccionals posteriors, no donessin la raó a una dona, la filla de la qual va ser assassinada pel seu exmarit o exparella, després d'anys advertint i denunciant que si no es modificava el règim de visites, hi havia el perill de que l'exparella matés, no, la violència vicària, matés a la filla. Finalment, l'exparella va matar la filla, tot i les reiterades peticions de la dona. Tot i donant-se tot això, la dona va arribar als tribunals per exigir responsabilitat de l'administració en aquest cas i ningú no li va donar la raó. Això va arribar al comitè de la CEDAW. El comitè de la CEDAW va ser molt contundent, és un dictamen molt interessant, molt inconstruït, on determina molt clarament les vulneracions i les responsabilitats de l'Estat. En aquest cas, de respectar, de protegir i de garantir. Doncs en aquest cas, per primera vegada tenim una sentència del Tribunal Suprem, per tant, perquè a vegades l'hem tingut de Tribunals Superiors de Justícia, per exemple, de les comunitats autònomes, però no del Suprem, on agafa el dictamen i fruit d'aquest dictamen, a través d'un recurs de revisió, determina una indemnització, 600.000 euros, pel funcionament anormal de la justícia, en aquest cas. Interessant. Nosaltres dèiem, ostres, això va passar, si no recordo malament, la sentència aquesta és de juliol del 2018, 4 anys després del comitè. Va arribar finalment al Suprem i el Suprem, 4 anys després, el 2018, va emetre aquesta sentència. I dèiem, ostres, se'ns ha obert la porta a que els dictàmens dels comitès, almenys si tenen determinades característiques on són molt clars amb les responsabilitats que estableix, siguin directament assumits, no? Si ho diu el Suprem, doncs bé, tot i així no ha estat suficient, és una batalla que està pendent. Hi ha hagut una via de pressió política perquè el govern actual de coalició habiliti, a través d'una reforma de la llei processal, un mecanisme per fer-ho efectiu. Inicialment semblava que ho veien, no? Almenys el diàleg s'obria, però després això es va tancar. I actualment no, la cosa no ha anat més endavant. Llavors estem en aquest terreny de la indefinició. S'ha d'intentar, i us poso un altre examen. Poso un altre examen concret, un altre dictamen concret, que és aquest últim, el del 17 de setembre del 2020. És un cas molt interessant, també. És un guàrdia urbano que en un accident, en exercici de les seves funcions, en activitat laboral, té un accident i queda amb una lesió important que li impedeix fer les funcions que estava fent. Això finalment deriva en que l'Ajuntament de Barcelona, ja fa uns anys, no sé, farà 10, perquè processos llargs, doncs determina una jubilació anticipada, una baixa per incapacitat i després d'aquí es deriva una situació d'apartar-lo del servei. El guàrdia urbà reclama dient que pot exercir altres funcions. No cal, només aquelles que anava a exercir i que requeria aquesta determinada funcionalitat, no, física. No se li reconeix. I justament això entronca amb el que preveu el conveni de drets de les persones amb discapacitat, que és que hem de fugir del capacitisme, hem de parlar de capacitats diverses i hem de veure en cada context quines capacitats diverses poden exercir-se. I en aquest cas, evidentment, aquesta persona tenia moltes capacitats per ser realitzades en el marc de la seva feina com a guàrdia urbà. I això va generar una condemna d'Espanya, no?
d'Espanya com a estat, i concretament en aquest cas de l'Ajuntament de Barcelona, que això, fa 10 o 12 anys o el que sigui, va decidir no reubicar en altres funcions. En aquest cas, sí, Tribunal Superior de Justícia de Catalunya recull el dictamen i deriva una obligació a l'Ajuntament de reingrés. Per tant, en alguns casos s'ha d'aprovar i si teniu els arguments, el context, el cas, i això pot ser que es derivi, i en d'altres, us he posat casos aquí del comitè d'ESC, el de dret a l'habitatge, de tots els que estem treballant com a observatori d'ESC dins una plataforma més àmplia d'entitats, bueno, s'han derivat alguns petits canvis normatius, però en el cas concret de les vulneracions que ha dictaminat el comitè, no hem aconseguit, després de moltes batalles amb defensor del poble pel mig, amb pressió, amb diàleg, amb converses amb institucionalitat responsable de les polítiques, no s'han donat respostes i no hi ha un mecanisme coactiu per fer-ho efectiu. I els tribunals han volgut considerar, o casualitat, com és un dictamen del DESC, de Drets Econòmics i Socioculturals, que de nou arriba aquesta idea, no?, hegemònica encara, malgrat tot, que aquests drets socials són més programàtics, són més intencionals, són més en funció de la discrecionalitat dels mitjans, de la capacitat financera, etc. No? Hi ha una mica aquesta lògica molt clara, molt liberal, conservadora, molt present encara en matèria de drets humans. I tant, ja, deixaré... Hi havia una part final, com sempre, perquè veieu que hi és. Fixeu-vos, sempre sembla mentida que porti 20 anys donant classes, perquè el temps no el controla. Tenia un exercici que era com per airejar la classe, no? La pesadesa de la classe aquell monologuista, que és que naveguéssiu a través d'aquesta pàgina, que és molt interessant. Bueno, només us la poso, perquè la veieu, però no fem l'exercici. Mireu. Val. Aquesta és la pàgina del Consell de... No, de l'Oficina de Drets Humans i del Consell. I aquí podem anar als instruments i mecanismes, procediments especials, els diferents instruments existents. Dins d'aquests instruments podem anar per país. Aquí podem posar Espanya, per exemple, Kingdom of Spain. I aquí hi ha un resum de tota la situació actual, les últimes notícies. Les de les Nacions Unides aplaudeixen la nova legislació feminista. Experts de les Nacions Unides demanen que s'investigui el supòsit programa d'espionatge contra líders catalans. Violació de drets polítics en el marc del procés, violència obstètrica, el comitè de la CEDAW, bueno, hi ha tot un... Això és els casos per països. O sigui, anem als procediments especials, que no m'ha donat temps a explicar, però sobretot una sèrie de mecanismes específics, com per exemple els relators especials en àmbits concrets, en drets dels pobles indígenes, o en d'altres. Aquí tenim... visites, o sigui, podem visitar diferents àmbits on estan el que fan aquests procediments especials en cada un dels països. Bé, em sembla, és una pàgina interessant, la teniu aquí per si voleu donar-hi un cop d'ull. Crec que estem aquí o aquí. Vale. Ai, no, perdoneu. Un momentet. Ja, ara m'he liat. Aquesta. Aquí, sí. Val, i... a veure, que no em deixa... Val. Aquests procediments especials, tota aquesta part que no m'ha donat temps, són interessants, ja són molt més específics, grups de treball sobre afrodescendents, detencions arbitràries, desaparicions forçades, grups de comunicació oberta, això vol dir que hi participen també entitats de la societat civil o organitzacions de drets humans o de persones afectades per l'elaboració de tractats internacionals i un grup especial en temes de discriminació de la dona,
mandats per país, específicament Afganistan, Iraq o d'altres, mandats temàtics, 46 i en ara, aquí teniu els links que hi podreu... I aquí us poso un exemple de visites per país del relator del dret a habitatge adequat. Podem veure tots els països que ha visitat, tots els informes que ha fet. Veurem que l'any 2008 va visitar Espanya i va fer un informe molt contundent contra Espanya per les seves vulneracions del dret a l'habitatge. No? Bueno, tots això són els procediments especials, com molt més específics, o molt més quirúrgics, no? D'anar a coses molt concretes que són interessants, ja siguin per país, per mandats temàtics, molt important el paper dels relators especials de determinats drets concrets, no d'un pacte, sinó d'un dret específic, de vegades d'un aspecte d'un dret, molt interessant. I aquests procediments especials són molt rellevants. I ja, perquè veieu el que no fem, és aquesta, els principals reptes, que són les últimes diapositives, que com els he desenvolupat bastant, us convido a que li doneu un cop d'ull respecte de què ens queda. Bàsicament és que ens queda molt del que no s'ha fet fins ara en tota la matèria de drets humans, però nous reptes, que s'hi han dos fonamentalment, que és lluitar contra l'arquitectura de la impunitat corporativa de les grans empreses transnacionals, no? Causants de massives i sistemàtiques vulneracions de drets humans, sobretot la lògica més extractiva, però també, no?, de mineries, petroleres, grans infraestructures, però també temes de drets humans, sindicals, drets de defensor i defensora de drets humans, i crisi climàtica i la necessitat de plantejar-se un gir biocèntric, un gir que incorpori els drets col·lectius dels pobles indígenes i els drets de la natura com a elements centrals de la reconfiguració mental, epistemològica, ontològica, dels subjectes mateixos dels drets que implica Nacions Unides, no? Una superació d'un esquema que encara és molt liberal clàssic, molt eurocèntric. I aquesta és l'última pàgina on dono les gràcies i us posem algunes referències institucionals. Aquí em quedo. Moltíssimes gràcies, Marco, per aquesta tan detallada exposició. Ja veus que tots són agraïments en el xat. Dir-vos, per als que no heu estat al començament, que la presentació del formador la tindreu penjada en la pàgina de l'Escola d'Administració Pública en els propers dies, conjuntament amb aquesta gravació. Sabeu que era una sessió gravada i potser també, Marco, ens pots compartir algun dels materials concrets que has fet servir avui. Ja li demanarem, així que ho tindreu tot a la pàgina de l'Escola d'Administració Pública. En el PowerPoint, a la darrera diapo que teniu ara projectada, teniu també aquesta informació que us hem posat en el xat, on podeu trobar, doncs, l'estratègia de drets humans que hem posat a marxa de part de la Generalitat, també la commemoració del 75è aniversari de la Declaració Universal de Drets Humans, on podré veure tots els actes de drets humans que farem al llarg del territori durant tot l'any, i també teniu el nostre correu per si us voleu adreçar a nosaltres per qualsevol qüestió relativa a aquesta sessió, si ha quedat algun dubte que li voleu fer arribar al Marco Aparicio, o per qualsevol altra qüestió vinculada en general als drets humans. Gràcies a tothom i ens veiem a la propera sessió el dia 8 de maig amb la sessió de drets humans i discriminacions en la Estela Pareja. Gràcies a totes i a tots. En la propera. Gràcies.